Hola a tothom! Abans, l'ofici de mestre era bastant artesanal. Volies un pòster? L'havies de fer. Flashcards? Apa, posa't a dibuixar. Unes diapositives? Millor feies uns cartells amb tisores i retoladors de colors. Avui en dia tenim milers de solucions per a cada activitat que vulguem muntar i fins i tot avaluar, com la del grup Aditio. Aditio és una aplicació multiplataforma que podem usar al mòbil, tauleta i ordinador i que ens serveix principalment per programar i avaluar els nostres alumnes. Una de les seves millors característiques és que és molt visual i un cop t'hi poses no costa navegar entre els menús. Us presento la meva fictícia classe de quart, on vaig posant totes les meves observacions sobre els 8 alumnes que hi tinc. Tenim molt bona ràtio a la meva escola. A partir d'aquesta fulla de notes anirem veient les 5 funcions d'Aditio que potser no coneixíeu però que us faran la vida molt més còmoda. 1. Les rúbriques. Una de les millors funcionalitats i la més pràctica. Amb les antigues llibretes de notes podíem posar poc més que un número. Ara, quan decidim avaluar una activitat en concret o posar notes, es pot escollir entre molts tipus d'avaluació. Podem posar nombres, notables excel·lents, lletres, cares i fins i tot positius i negatius. Però la meva opció preferida són, sens dubte, les rúbriques. Amb perdó de les caretes contentes i tristes, que són molt mones. Quan creem l'activitat per avaluar, podem escollir alguna de les rúbriques que ja tenim creades. Si teniu curiositat sobre com fer-ho, properament penjaré un vídeo al respecte, així que us podeu subscriure al canal per rebre'n la notificació. Com veieu, aquí tinc una rúbrica sobre una expressió escrita. Creem l'activitat d'avaluació i ja podem procedir a posar les notes a cada alumne. Seleccionem les opcions per a cada un d'ells i ja està. Es calcula automàticament la nota. Imagineu-vos les possibilitats. Durant una exposició oral no haurem d'estar prenent notes, sinó que en prémer cada un dels botons a la tablet o al mòbil n'hi haurà prou i ens estalviarem una tona de paper. Per si fos poc, també es poden exportar a PDF o imprimir, per si les voleu compartir amb els alumnes per a l'avaluació entre iguals. Quantes vegades heu pensat a finals de setmana que sempre acabeu preguntant als mateixos alumnes? Doncs bé, aquí hi ha una petita opció que us ajudarà a ser una miqueta més justos. La vareta màgica d'aquí a dalt a la dreta. Si hi cliques, et donarà un nom a l'atzar i s'hi quedarà una marca per indicar que a aquella persona ja li ha tocat. Si tornes a demanar un nom, el sorteig serà entre tots els alumnes restants i d'aquesta manera, a poc aniran sortint tots. Quan hagin sortit tots, es torna a començar. Genial per a l'expressió oral a llengües, correcció d'exercicis o fins i tot per saber a qui li toca llegir. Molt bé, som a principi de curs, classe nova, vida nova. No et saps ni un nom, però aquí hi ha una funcionalitat que et pot ajudar. Pots organitzar els alumnes de la classe en taules per saber com es diu la persona que seu a cada lloc. Per no dir que, a més, et surt la foto amb el nom de cada un. I un gran plus, hi ha l'opció de la vareta màgica també. Crec que a qualsevol especialista dels que va voltant per tota l'escola agrairà tenir una llista una mica més visual, ja que a vegades ens ballen els noms, les cares, les notes, però tenim bastant clar en quina part de la classe havien passat les coses. Ara que ja tenim clar a qui preguntar, quines notes posar, a qui les posem i fins i tot la localització de cadascú dins de la classe, només ens falta no haver d'estar buscant la tauleta o el mòbil tota l'estona i haver-la de carregar tot arreu i tenir-la sempre a mà per posar notes. O pitjor, sempre en bateria, cosa que sembla una fita impossible. No patiu, no haureu de posar les notes a correcuita en un paper. Simplement obriu qualsevol ordinador o connecteu-vos des de qualsevol mòbil. Totes les dades es poden sincronitzar entre tots els dispositius i així no importarà des d'on ho feu. Només un detall per evitar possibles problemes. Si treballeu des de la tablet o al mòbil, haureu de sincronitzar per poder tenir totes les dades al dia. Normalment jo ho faig abans de començar, si he estat treballant amb l'ordinador, i just a l'acabar, perquè tarda poc, no costa res i t'evita molts futurs problemes. Si treballes només des de l'ordinador, no caldrà. I per últim, pot semblar superficial, però què seria dels humans sense poder dibuixar tonteries en qualsevol lloc? També tenim la possibilitat d'anar posant símbols i icones al nostre full d'avaluació, una espècie de pòst-its per cridar-nos l'atenció i que ens pot anar molt bé una vegada li donem un sentit. De moment, el repertori no té gaire varietat. Trobo a faltar el mico aquell que es tapa la cara com el de WhatsApp o la flamenca ballant, per exemple, però segur que algú m'acabarà escoltant i en posaran més.
Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui. Ens veiem a la propera, aquí, a Escola a Casa. Fins una altra!